jornada d'Unificat és molt més que una jornada d'esport. De fet, és un programa internacional que hem adaptat aquí a Catalunya i teníem moltes ganes d'ajuntar a persones amb discapacitat intel·lectual i a persones sense discapacitat intel·lectual, que això és l'esport unificat, que per nosaltres és la veritable integració. Però bàsicament volem que aquests alumnes sense discapacitat intel·lectual puguin ser els agents del canvi, perquè un dels objectius d'Especialment Pics Catalunya és, a banda de la inclusió social, és canviar opinions, mirades i actituds envers la discapacitat intel·lectual. I crec que això s'aconsegueix agafant a la gent des de ben joveneta i mostrant-los, no només explicant-los, sinó amb activitats conjuntes, aquesta inclusió. La veritat és que representa, pues, que una vegada més treballem un projecte social i inclusiu que s'alinea en projectes com el d'Amposta Ciutat Diversa i en l'oportunitat de poder crear el Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre, un espai més, en aquest cas mesclant el que seria la part més elitista de l'esport en una part d'esport més de base, però sobretot un esport per a tothom. I la veritat és que n'estem molt orgullosos. Compartim una jornada en alumnes tant del Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre com en alumnes de PASA, que al final tots porten la mateixa samarreta i que representen un mes a l'hora de la pràctica esportiva. L'experiència meva ha sigut meravellosa. A mi m'ha agradat, m'agradaria tornar-ho a repetir. I és molt guat, sí, conèixer la gent nova, d'aquí d'Amposta, i m'encanta. Que no us fiquem barreres, que no digueu que els que sou discapacitats esteu limitats. Això no s'agrada a ningú que no us fiquen limitacions, per això volem que la inclusió social és policulsiu, que sigui bo, que parléssim, fem amics i no ens fem a l'altra gent. Ens havíem trobat en la situació de poder col·laborar en una activitat així i la veritat és que sí que m'agradaria repetir i continuar col·laborant i jugant i coses així, perquè la veritat és que te sentes bé quan ho fas. És important que puguen relacionar-se amb altres, amb gent esportista, i que sobretot que se senten com un esportista més. Avui ha sigut un dia molt especial per a mi, perquè ha sigut molt especial, ho he de dir, i mai ho he fet, aquest esport, mai. He fet més amics, he conegut a gent. Ma mare estaria molt contenta. La veritat és que ha sigut molt sorprenent com alguns del nostre alumnat, pues, de vegades no els deixava ni parlar, no? Que ells prenien la iniciativa. Bueno, la veritat és que està sent una jornada molt emocionant i que també ens ha demostrat que qualsevol persona en els suports adequats, pues, pot fer esport i gaudir d'una dinàmica o d'una jornada així com és aquest programa unificat d'Especials Olímpics. M'ha aportat molt, estic molt feliç de poder donar el meu granet d'arena a que se sentien millor. Invito a tothom que pugui intentar col·laborar, fer sentir millor a aquesta gent, perquè al final som tots un i hem d'intentar que tothom compartir la nostra felicitat en ells també.